Només us volia ensenyar una cosa. Calia? Ja. Doncs aquí estic a Montblanc, anant pel carrer Major, ja de sortida. Avui és el penúltim dia i això malauradament s'acaba. Serà... Què veurem avui? Avui veurem... Estic tranquil que està a Montblanc a aquesta hora del matí, ja no són ni les 8. Avui direcció a la Segarra. Apunta per la Segarra. Bon dia. Avui doncs això, avui toca apuntar per la Segarra. I al final serà a Claret. Acabaré a Claret, que és un petit poblet, bueno, és una agrupació de cases molt a prop de Torà. Així que som-hi, a veure el paisatge. Qui no ha llançat mai pedres i ha amagat la mà? Qui no ha sentit enveja o ha buscat venjança en va? Qui no ha sabut desprendre's del llast d'un trist record? Molts han entrat al temple, sols alguns hi han sabut trobar amor. De la paraula al fet, l'elogi i el retret, només són la disfressa. Aquestes vinyes, aquestes corresponen, totes les que estic passant, a la denominació d'origen de la Conca de Barberà. Amb aquesta ja n'he passat al viatge no sé quantes denominacions. Montsant, Priorat, Conca de Barberà, Costers del Segre, la Terra Alta no sé si deu ser denominació d'origen, doncs Terra de Vins, en fi, fascinant. Estic anant per aquesta carretereta, que entre l'hora i la secundària que és no passa ningú, ni un cotxe. Només prop dels pobles hi ha avis caminant, un o dos me n'he trobat, o algun pagès. Però res, l'únic que em trobo són esquirols, que s'encreuen per davant de la bici, escarbats, animals, ocells, però res, ni cotxes ni un paradís, tu, quina tranquil·litat. De la paraula al fet, l'elogi i el retret, només són la disfressa. Eternament buscant, entre el bé i el mal, instants de complaença. Sobren les paraules, quin goig quan vas en bici i tens aquesta visió, aquesta imatge espectacular. Allò del davant han de ser l'inici de les muntanyes de Prades, jo vaig passar pel darrere. I tota aquesta plana amb un blanc aquí baix de tot, ni es veu ja. Uah, espectacular. Espectacular. Mireu, també em toca fer una mica de gravel. I això, això no hi comptava. Però bueno, crec que és un tram petit. Sembla que aquí es reprèn l'asfalt o alguna similar. Esperem-ho perquè el gravel no em volia fer amb aquesta bici. Bueno, doncs aquí en tot l'asfalt. I no ha sigut un tram petit, sinó un tram bastant llarg. Des dalt de tot el parc eòlic fins aquí al Someix de Nagalla, tot pista. I hòstia, no m'ho he passat bé, perquè aquesta bici no està ni pensada ni preparada per anar per pista de grava. Podria haver punxat, tenir un llantasso, el quad es podia ressentir. Però bueno, tu, l'aventura és l'aventura i ja ho he passat. Apa, endavant, no ha passat res. Sentit urgència per veure resultats. Qui no ha aixafat el feble sentit... A mesura que m'estic allunyant de la Conca de Barberà i vaig cap a la Segarra, el paisatge obviament canvia. I he deixat enrere les vinyes i ara dominen els camps de blats, que ara en aquesta època ja estan segats, amb les bales de palla amuntegades.
algun oliver, encara es veu, però bueno, ara ja les feixes no són per a les vinyes, sinó que són pels camps de blat. Instants de complaença. Seguim buscant aquest lloc on sentir amor, omplir-se d'esperança i continuar com jo. Seguim buscant aquest lloc on sentir amor, omplir-se Recordo un passat mil·lenari. Vet aquí, Guimerà. Quina harmonia de poble. com jo. Seguim buscant aquest lloc on sentir amor, omplir-se d'esperança i continuar com jo. Seguim buscant aquest lloc on sentir amor, omplir-se d'esperança i continuar. Bon dia. Epa, tranquil. Vinga, bon dia. Ni 8 mandolines ben rostides haurien pogut acabar amb semblant parabrises, ni 8 helicòpters militars haurien calgut per tapar semblant forat. Tant si és d'enganxar com dues, tant si és de marxar com sues. S'ha de parar per ensenyar tot això. Que guapa. Realment la Segarra té un encant molt especial, Com dues, tant si has de marxar com sues. És tan important trobar gent que m'entengui com tu. Veieu quin espectacle per la vista. La Segarra realment té un paisatge espectacular, espectacular. I quina tranquil·litat que es respira, és impressionant. No, aquí és on menys cotxes m'estic trobant.
Quina passada, ni un cotxe no m'ha creuat. Allà al fons, allò del davant, allò són les muntanyes de Prades. Allà és d'on això ho vaig passar ahir. I allò del fons que gairebé ni es veu, allò és la Serra del Montsant. Espectacular. Espectacular. Realment espectacular. És que no té una altra paraula. Quin goig. Mira, callo perquè escolteu el silenci. Gent que m'estimi com tu. Pa, pa, pararà, pa, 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 pararà. Pa, pa, pararà, pa, pa. Pa, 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 para, pa. Para, pa. Para, pa. Espera, he arribat. Para, pa, parara, para, para, pa, parara, para, pa, parara, para, pa. Montfalcó murallat. El forn comunal. Aquí feien el forn. Quina passada de poblet. Estava sentint un soroll raro, una sensació rara a la bici, i mirava la roda del darrere, la veia molt xafada, pensava que havia punxat. I és que no hi ha cap ombra, està caient un sol de justícia, i parla del darrere, he desmuntat tot l'equipatge, tota la roda i tal, és verdet, però no he parat, però no està punxada, quina sort. Ai, que es tornen a veure muntanyotes! Al principi les he salvat totes, que només queda... Bueno, encara queda, Em sembla que Claret
on acaba l'etapa i que cap a dalt. Això sembla Castella! Final d'etapa, està acabant sent durillo, amb el sol ja de les dues ja tocades, són 6 quilòmetres de pujada, el primer quilòmetre al 10%, no baixava al 10%, i ara al 8, entre el 8 i el 10, però bueno, això vol dir que el descans serà molt merescut quan arribi dalt. Us vaig ensenyar l'habitació on estic perquè això és de luxe. Bueno, aquí hi ha tots els bàrtolos de la bici, però després l'habitació és enorme. M'han donat una mica per saber la història d'aquí, de la Segarra i del nucli i tal. Això són les claus de l'església romànica, que ara aniré a visitar. M'ha donat perquè pugui entrar. El bany Metalacaves. Té ascensor. Wow. La sala de relax. És una petita cuina. Terrasseta. Aquí tinc les rostes, on no hi ha ningú. Aquesta és l'església de Volta de Canó, que després aniré a visitar. I res. Això és una mica l'entorn. Això són les golfes de Cal Miramunt. I cap allà que es veu, doncs les muntanyes. El Solsonès, deu ser cap allà, deu estar el Solsonès. Doncs això és Cal Miramunt per fora. Claret. Aquí és la terrassa on estic i aquesta és l'església romànica que vaig a veure, Santa Maria de Claret. Romànica, ben senzilleta, de Volta de Canó.